Hola, amics graciencs i gracienques. Em trobo a l'Esportiu Claret, que ha hagut un partit de divisió d'honor masculina entre el Gràcia Futbol Sala i el Club Cornellà de Futbol Sala. Nosaltres tenim el porter del Gràcia Futbol Sala, Joan Artés. Joan, bones tardes. Bona tarda a tothom. Escolta, Joan, com has vist el partit? Bueno, la primera part crec que hem entrat una mica en el seu joc, de l'1 contra 1, del cos a cos, i tot i posar-nos 3-0, hem fet que ells entrin al partit amb un gol, però a la segona part crec que hem recuperat la identitat, hem jugat el nostre partit i s'ha demostrat en el marcador la superioritat que hem vist en el camp. Ja. El Gràcia té la porteria assegurada. Joan, com ho veus, això? Bueno, avui he tingut la sort de poder-la defensar 30 minuts, però tant el meu company Lucas, que ha sortit després, com el Roger, que avui malauradament ha estat desconvocat, estem entrenant molt bé, el nivell és alt i jugui qui jugui, la porteria està ben defensada, segur. Però avui he vist fer-te... Jo vinc poc perquè no tinc temps, no? Seguir tot l'esport gracienc costa molt, no? Però avui m'has deixat al·lucinar el que has parat. Bueno, això al final és entrenament rere entrenament. Aquest any estem fent específic de porters, intentem cada dia i si no un cop a la setmana segur, i això, vulguis o no, es nota. Això sumat al bon nivell dels meus companys fa que jo hagi de pujar al meu nivell per tenir minuts i crec que avui és una mica el fruit de la feina feta tota la temporada. Joan, puc fer una pregunta? Digue'm. Esteu bojos els porters? Jo crec que ho estan més els d'handbol, Els d'handbol els hi xuten de més a prop. Però jo aquesta pregunta l'he fet al porter del Hammer del Claret i m'ha dit, diu, sí. Home, a veure, si ho penses fredament, posar-te a la porteria a rebre xuts a 2 metres de la cara, doncs no té gaire sentit, però ens agrada la feina i la veritat és que ens hi sentim a gust i intentem que es noti quan estem jugant. Escolta, la setmana que ve he vist que aneu a una pista, ara no me'n recordo. A Rosario Central. Això, Rosario Central. Com és l'equip i la pista? Doncs ara fa temps que no juguem contra ells, però segur que a casa seva lluitaran els 40 minuts. És una pista complicada, que rellisca, amb molta pols i gran. Una mica al contrari que ens trobem aquí a casa nostra. Però, intentarem preparar el partit de la millor manera possible i endur-nos els 3 punts, que és l'objectiu. Joan, què tal el nou entrenador? Bé, de moment estem en bona línia, en línia ascendent. Crec que l'equip a poc va agafant les idees de l'entrenador a nivell d'estratègia, a nivell de model de joc, a nivell de transicions i el temps dirà on arribarem, però de moment la línia és bona i falta seguir treballant i seguir millorant. Joan, pujarem a tercera, que jo crec que és la posició bona on esteu vosaltres. L'objectiu és lluitar-ho fins al final i de moment estem treballant per fer-ho. El temps dirà si ens ho juguem o no, però ha de ser el nostre objectiu i l'únic argument pel qual treballar. Tornar al club a tercera divisió nacional, que és on es mereix estar i on l'hem de portar un altre cop. Joan, anem finalitzant perquè tens que anar-te a dutxar i els teus companys ja hem començat. Estàs feliç amb el club Gràcia Futbol Sala? Sí, jo porto aquí tota la vida. Ah, sí? Tinc 8 anys, he passat per totes les categories fins a arribar al primer equip i és una part molt gran de la meva vida i jo em deixo la pell cada entrenament i cada partit per defensar els colors del Gràcia, del barri, que també tinc la sort de viure-hi i això és un plus. Ets gracienc? Soc gracienc de pura cepa. De pura cepa, com jo. Aleshores, estic content i vull seguir treballant per fer el club més gran. Doncs molt bé, Joan, moltes gràcies. A vosaltres. Espero que la setmana que ve guanyeu i al meu programa de ràdio ho explicarem dimecres que ve, aquest partit, i explicarem els següents partits. Perfecte, moltes gràcies per donar visibilitat al nostre club i al nostre esport. Molt bé, gràcies.